Bon dia i benvinguts a les tertúlies del migdia d'Olot Televisió. Us saludem des d'aquí a punt per comentar l'actualitat del dia avui des d'una mirada política i, a més, comarcal. Avui ens acompanyen en representació de Junts per Cat Olot, l'Imma Muñoz. Bon dia. Bon dia. I del PSC d'Olot, el seu portaveu a l'Ajuntament d'Olot, Josep Guix. Bon dia, benvingut. Hola. Repassem les portades dels diaris abans de començar i d'entrar a les principals notícies del dia. Aquestes són les que destaca la premsa i que les veureu tot seguit a les vostres pantalles. Comencem per la portada de La Vanguardia d'avui, amb aquesta fotografia que, de fet, hi trobareu a diferents portades de la premsa del dia d'avui. Una imatge de la reunió que van mantenir ahir al Kremlin el president francès Emmanuel Macron i el seu homòleg rus, titula La Vanguardia, Putin i Macron busquen la desescalada. La notícia econòmica del dia és l'altra titular de la portada de La Vanguardia, Treball proposa pujar el sou mínim en 1.000 euros amb efecte des del gener. El País, Treball prepara un augment immediat del salari mínim a 1.000 euros, per tant, el mateix tema el que destaca El País. Putin i Macron molt distants, és el titular que posa El País a la mateixa imatge de la taula ovalada que hem vist abans a La Vanguardia. El periòdico també escull la mateixa fotografia sobre aquest conflicte internacional. Diu, Macron demana a Putin distensió amb Kiev. I avui el periòdico que parla de la investigació que volen iniciar sobre els abusos a l'Església. Diu que el PSOE margina el Congrés en la investigació de la pederàstia. Sánchez proposa el defensor del poble, Ángel Gabilondo, per encapçalar la comissió. La conferència episcopal se'n desmarca i els partits de moment recelen de la proposta. L'Ara obre avui edició, en canvi, amb una de les polèmiques polítiques dels últims dies, diu que la presidenta del Parlament, Laura Borràs, acusa la CUP i Esquerra Republicana de no voler desobeir. Els republicans, en canvi, neguen haver rebut cap proposta concreta i demanen acabar amb les jugades mestres. Macron reclama a Putin evitar la guerra. És el titular que posa l'Ara a la fotografia de la trobada entre els dos líders mundials. I acabem amb El Punt Avui. Nova reobertura, diu aquest diari en la seva edició gironina. Aquesta setmana s'aixequen les restriccions a l'oci nocturn i el govern analitza si cal retirar la mascareta, no només als exteriors, com passarà a partir de dijous, avui en parlarem, sinó també a l'hora del pati a les escoles. A la fotografia, a l'edició de Girona del Punt, hi trobareu la columna de fum que ahir es podia veure des d'alguns punts de la Garrotxa a causa d'un accident a Girona on es va incendiar un autobús. I comencem, podríem dir, amb un altre incendi, en aquest cas polític, el que hi activa el Parlament entre els grups independentistes, encara pel cas Juvillà. Finalment no és diputat del Parlament, però la seva presidenta, Laura Borràs, en responsabilitza directament Esquerra i la CUP. Diu que no han acceptat la seva proposta de desobediència col·lectiva. El fet, però, és que encara es desconeixen molts detalls d'aquest cas perquè la secretària general del Parlament, segons les dades, ja li havia retirat l'escó amb efectes des del 28 de gener i no va ser fins l'1 de febrer que el Parlament es va paralitzar en protesta per la decisió de la Junta Electoral Central. Anem a la taula. Imma, Josep, diu Borràs que no s'ha volgut evitar aquest cas. La CUP i Esquerra no han acceptat, explica, una proposta de resistència i d'atac a l'Estat. Què en penseu? Hi havia alternativa? Efectivament, de fet, la presidenta Laura Borràs és la presidenta del Parlament i, per tant, és la que li pertoca defensar els drets de tots els diputats i les diputades del Parlament, i així ella va creure que ho havia de fer. De fet, va presentar una proposta d'embat col·lectiu en aquell moment, d'embat col·lectiu cap a la repressió que patim des de l'Estat, perquè recordem que al cap i a la fi el que s'estava demanant era la inhabilitació de Pau Juvillà únicament per no despenjar uns llaços grocs durant la campanya electoral del 2019. Em sembla que eren les eleccions espanyoles en aquell moment que ni tan sols la CUP es presentava, no? I, per tant, és un continu de represàlies i la presidenta té clar que això s'ha d'acabar. Ho vol fer col·lectivament, òbviament. Segurament els seus sentiments han estat que ha estat inútilment exposada perquè ella presentava aquesta proposta, la proposta no ha prosperat. Sap greu que no hagi prosperat amb els que han de ser els companys de viatge, però ha estat així, ha estat així. Pocs detalls encara es coneixen, dèiem, sobre com ha anat la successió dels fets en el qual el PSC i sobretot el seu líder Salvador Illa
ha estat molt crític sobre, des del moment en què es va aturar el Parlament, com ara, que demanen fins i tot a la presidenta que expliqui tota la veritat o fins i tot es planteja la seva dimissió. Clar, el senyor Illa té molta raó, diguéssim, no? El Parlament és, el que ha de fer és treballar i, en tot cas, en un estat de dret com el nostre, el que ha de fer el president del Parlament és acatar les ordres judicials. En un estat de dret doncs, hi ha tres pilars que funcionen, que és el poder legislatiu, l'executiu i el judicial, i per tant el judicial és una mica l'àrbit del que funcionen les coses. Podem estar-hi més d'acord o menys d'acord, però quan el poder judicial pren una decisió ja l'hem d'entomar. A més, si som càrrecs públics i, a més, si hem promès o jurat la Constitució i l'Estatut de Catalunya. Per tant, doncs, en tot cas, en aquest cas, la senyora Borràs ha d'acatar el que li diu la sentència i ha de treballar, que és el que ha de fer, i tirar el Parlament endavant. I més no s'entén que el 28 de gener ja li diguin que aquest senyor està inhabilitat i encara ella vagi suspenent sessions del Parlament i no sé què ha fet. Vull dir que en tot cas, això, entre això i el tema dels sous que va sortir fa dies, jo em sembla que el Parlament el que ha de fer és fer-s'ho mirar i canviar d'estratègia, perquè això és fatal, vull dir que... No anem bé. S'ha acusat al voltant d'aquest cas de poca transparència, fins i tot de mentides. Es reconeixen errors, també. Què en penseu? Fins i tot s'ha amagat informació d'aquest cas? Se n'han donat pocs detalls? Home, jo crec que ahir la presidenta Laura Borràs va sortir en declaracions explicant detall a detall tota la cronologia dels fets. És veritat, el 28 de desembre arriba un burofax de la GEC, i el que fan en una mesa és redactar un dictamen i demanar, diguéssim, mesures cautelars, perquè la presumpció d'innocència hi ha de ser i, en definitiva, qui ha de fer una sentència ferma, i ho dic en majúscula, ferma, ha de ser el Tribunal Superior de Justícia i no la GEC. Sí. Jo això no hi entraré, perquè són qüestions molt tècniques i en tot cas no me sé la normativa i les lleis, no he estudiat de dret. Però en tot cas sí que és veritat que en tot cas el funcionament és aquest, perquè la secretària del Parlament el que fa és inhabilitar aquesta persona perquè té un ordre judicial, per tant, doncs, s'inhabilita i llavors si és innocent tornarà a entrar, això cap problema, però en tot cas complim el que ens diuen i ja està. Això és el que s'ha de fer. Sí, però al final el que fa és presentar un recurs, com tothom estem exposats a qualsevol acte. Alguns pot dir, això no pots fer-ho, però tu pots presentar un recurs. I en definitiva és el que ha fet la Mesa, presentar un recurs per la seva presumpció d'innocència. Està clar que no pot votar, la presidenta no el deixa votar, està convocat als plens, però no el deixo votar perquè és un conflicte d'interessos per la seva part. Per això no. Sí, però que no pot ser. És que amb aquesta estratègia la presidenta el que fa és pràcticament anul·lar les activitats del Parlament durant dos dies. Això al Parlament ens costa uns diners en tot el que és els ciutadans de Catalunya. Per tant, doncs, a més això, i el que he dit abans del cobrar aquests sous que van pactar, que no s'entén de cap manera que un telefonista o un xofer cobri més que un professor de secundària sense treballar, és que això és inconcebible. Per tant, doncs, em sembla que el Parlament el que ha de fer és treballar i posar els punts sobre les is i tirar les coses endavant. Ara que parlaves d'aquest tema, Esquerra ha demanat a la presidenta Borràs fins i tot que, mentre els altres partits demanen explicacions a Esquerra Republicana, soci de govern, recordem, li diu que assumeixi la realitat. Per tant, aquí ja hi veiem conseqüències polítiques. Creieu que és una mostra ara de les diferències que hi ha entre els partits i com penseu que arriba això a la ciutadania? Perquè al final aquest cas el que porta són no només discrepàncies polítiques, sinó una sensació de que no s'han fet bé les coses, no? Bueno, és aquest difícil equilibri que tenen el govern, els partits que valen el govern de la Generalitat, que és una Esquerra, la CUP i Junts per Catalunya. Per tant, doncs aquí sempre ja s'ha vist que és una coalició molt fràgil i aquí hi ha una mica de moviment, doncs hi ha tot trontolla, no? Està clar que hi ha diferències legítimes dels partits, però al final ens devem als votants i els votants van ser ells els que van decidir un 52% de forces independentistes i el que hem de fer és treballar per la gent que ens vota. Tant de bo, treballin, facin en sèrio i no es discuteixin. Sobre la qüestió de fons, Josep, però explicava l'Imma uns llaços grocs en un despatx d'un regidor que no concorria a unes eleccions perquè eren unes eleccions espanyoles, a més de ja
ja fa uns anys, al final s'inhabilita una persona que ha estat escollida democràticament per uns llaços grocs. Què en pensa? Sí, ja li he dit abans que tècnicament jo no entraré en aquest tema perquè no sé exactament què va passar el procediment, si el van avisar que ho tragués, etcètera, etcètera, si va desobeir les ordres de la GEC, com va anar tot això, jo no hi entenc, no sóc advocat, i tampoc m'he estudiat el tema perquè igual que ens haguéssim d'estudiar totes aquestes qüestions, no? Però en tot cas, si arriba la sentència, s'ha d'acatar i ja està, com si a mi m'arriba una sentència que he fet una cosa mal feta a l'Ajuntament de Olot, que és un t'ocupo un càrrec públic en aquests moments, com a regidor, doncs per tant, doncs, l'hauré d'acatar-ho i ja està, perquè jo vaig prometre o jurar doncs, l'Estatut i la Constitució conforme faria les coses en ple dret, no? Per tant, en aquest sentit, doncs, bueno, s'ha d'acatar i punt, i després, si és innocent, ja tornarà a entrar, però de moment hem d'acatar el que ens diu la normativa oficial i el que diu els jutjats, els tribunals. Sí, sí, has d'acatar-ho, però sempre tens el teu dret... Sí, de reclamar i tal, però doncs, bueno, reclamar... I per tant, esperar que t'arribi la sentència ferma. Si de moment et diu espera, doncs t'esperes i... perquè la secretària, la lletrada major del Parlament ja el que fa és acatar la sentència i diu, escolta, tu ja no estàs a la mesa del Parlament ni ets diputat en aquests moments. De fet, ja es manifesta, la presidenta de Borràs es manifesta i diu que vol fer un embat col·lectiu cap a la repressió. O sigui, és conscient d'aquesta... Però això no es pot jugar amb això, és a dir, en tot cas, si tu... És a dir, no pots jugar aquest tipus de polítiques contra la repressió, contra els jutjats, no pots. Tu estàs escollida democràticament, molt bé, has jurat o has promès unes normatives, doncs acata i ja està. Que incloïa aquest embat, segons ha explicat, una resposta també que encara l'esperem a aquesta sentència del 25% de català a les aules. De moment, Esquerra i la CUP sembla, segons va explicar ahir la presidenta, que no hi estarien d'acord. Anem a una altra qüestió de l'actualitat d'avui. L'heu vist als diaris, el Ministeri de Treball proposa pujar una mica més encara del que ho va fer l'any passat el salari mínim a 1.000 euros davant d'aquest compromís de legislatura d'acabar-la doncs, amb un sou mínim molt més alt de l'actual. De moment serà una pujada de 35 euros a la que s'ha compromès la ministra de Treball Yolanda Díaz amb aquest efecte retroactiu. A partir del mes de gener, primer de tot, positiu pels treballadors i després parlem de les empreses. Josep? Bueno, totalment positiu, evidentment, no? Perquè el que fa això és posar en solfa, posar en dret o llei doncs el que es havia promès amb un programa electoral que ens van presentar les eleccions un partit que és el Partit Socialista de Catalunya i el PSOE a nivell estatal. Per tant, doncs, bueno, hi ha uns punts en el programa i s'estan complint. I per tant, en aquests moments no hi ha res a dir, com la reforma laboral, etcètera, etcètera. No? Per tant, doncs, benvingut sigui. A més, això potencia doncs, que la gent tingui un sou més digne i que després, a més, això potencia també un moviment econòmic més important per a la societat en general. Si la gent cobra més, també gasta més, també es mou més l'economia, etcètera, etcètera. Això és una cosa positiva. Sí, en aquesta ocasió, òbviament, estic d'acord. Tot el que sigui millorar la qualitat de les persones i, sobretot, de les més vulnerables. I, de fet, és una recomanació de la Carta Social Europea de situar-nos al 60% del salari mig net, no? No puc dir que estigui en contra, al contrari. De fet, el programa de Junts, el programa electoral de Junts, així ho deia, pujar els sous fins a 1.200, 1.300 euros, ens acostem a 1.000. De fet, a Olot hi havia hagut aquesta iniciativa de anem a 1.000, crec que es deia, que es va aprovar una moció al ple en aquest compromís de tenir sous de 1.000 eurista, que es maldiu com a mínim, però tot i així, no sé què en penseu, encara són sous baixos, tenint en compte també la inflació i la puja de preus que hi ha hagut en els últims anys i que, a més va a l'alça. Sí, són preus baixos, són sous baixos, tenint en compte el que tu dius, que tot puja, no? El gas puja, la llum puja, i anem escoltant cada dia les notícies de que tot puja i, en canvi, els sous no acaben d'arrencar. És una puja de 35 euros, tampoc és que hem de llançar coets, però també pensant en els empresaris i pensant que estem parlant de 2 milions de treballadors, quan multipliques són molts diners. Sí. Sí, no, és correcte, evidentment, en tot cas és això, mica en mica s'omple la pica que diem, no? Aquí, ingrano, nace granero, però jo de seu companyero, per tant, mica en mica anem fent coses en positiu, són coses que es van anunciar en el programa electoral i que s'han portat a la terme, doncs, que s'han portat a terme i això és francament positiu. Les empreses patronals com la COE de moment avui es pronunciaran, no ho veuen clar, diuen que és aviat perquè moltes empreses encara s'estan recuperant de la Covid, encara hi ha molts ERTOs actius. Què en penseu del paper de l'empresariat? Hauria fins i tot de liderar aquestes pujades salarials per millorar la qualitat de l'ocupació que generen al final? Jo penso que el sector empresarial ha fet un gran esforç per fer el pacte
el pacte sindical amb els sindicats i per la reforma laboral, que això és molt positiu per... per tothom, per la societat en general, malgrat que hi ha alguns partits que no han votat a favor, que això és lamentable i no s'entén. Inèdit també. Inèdit també que la COE hagi participat. Els treballadors i els empresaris pacten una sèrie de coses que després hi hagi partits que no vulguin votar-ho, i això no ho he entès mai de la vida, no? Però bueno, és el que ens està passant. És a dir, el problema d'això és que a vegades es fan qüestions de, en lloc de treballar bé pel país i per els interessos de la gent, dels treballadors, de les empreses, es treballa de cares a la galeria, de cares de fer política de partit allò electoral, no? Com aquell que diu, no sé amb quins interessos, però bueno, aquest és el problema, no? Però sí, en tot cas, benvingut sigui, i en tot cas jo entenc que també hi ha empresaris que potser ho vegin amb problemàtica, perquè bueno, les seves empreses, tothom que sap a casa seva com funciona l'empresa i quins costos té i com ha de tirar endavant, i per tant, clar, encara que siguin puges petites, doncs bueno, allà de defensar l'economia de la seva empresa, i això a vegades és difícil, no? Però jo em sembla que és positiu i que a més tant de bo tinguessin també més possibilitats per a la gent jove que pogués tenir uns sous més elevats també, que a vegades aquesta gent jove que ha estudiat doncs, una o dues, tres carreres que estiguin cobrant 1.000 euros, això és una cosa també inaudita que no hauria de ser. Mm-hmm. Sí, sí, jo també ho comparteixo. De fet, ja ho hem dit abans, no? Tu em sembla que has dit que avui es reunien, em sembla que és demà, dimecres, que han de donar una resposta del seu acord. Els empresaris tenen uns drets, també tenen uns deures que han de complir, i per tant el millor és arribar a acords, tot i que em sembla que s'ha comentat que tot i que diguin que no, això avançarà i tirarà endavant. Sobre les lectures polítiques, ara que parlava Josep d'electoralisme, no hi veieu una lectura política també aquí, tenint en compte que diumenge hi ha unes eleccions a Castella i Lleó? Segurament. Això és una pena per la democràcia, no? Perquè al final anem desgastant la democràcia amb aquests titulars falsos o molt interessats de cara a l'estratègia electoral, i per tant anem debilitant la democràcia, i a més anem engreixant un partit, que és un partit d'extrema dreta, que ens està fent mal. I tot això, doncs, hem de ser més conscients. Jo penso que els partits aquí han de tenir tenen l'obligació de ser més coherents, de ser més responsables i poder tirar endavant les coses del país. Estic d'acord. Engreixem un partit d'extrema dreta que l'única cosa que fa és mal, i hem d'intentar arribar amb els acords, sobretot amb temes tan importants com pot ser la pobresa, la gent vulnerable i, en definitiva, millorar la qualitat de vida de les persones. En aquest sentit, però, i parlant encara de què poden fer les administracions per millorar la qualitat de l'ocupació, encara hi ha molts sectors laborals on, per exemple, els joves que mencionava Josep, encara treballen en condicions molt precàries, contractes temporals, veurem si la reforma laboral va encaminada a reduir aquesta precarietat. També sectors on es treballa encara amb economia submergida. Per exemple, des de la comarca s'ha fomentat contractació o es vol fomentar la contractació en sectors com el de les cuidadores, encara doncs, dins d'aquesta economia submergida i a més molt invisible. Què es pot fer des de la política comarcal o fins i tot municipal per contribuir a aquesta puja de sous que evidentment es marca des de nivell estatal? Home, crec que el que hem de fer és negociacions amb les empreses, amb tots els empresaris. Mira, tenim el Consorci de Promoció Econòmica i que, per tant, dia a dia treballa colze a colze amb les empreses, i justament per això, no? Per fer una transformació. La pobresa és un fet, que el tenim a sobre la taula, i el que hem de fer és transformar, evitar la precarietat laboral, sobretot, i això que dius, no? Evitar que hi hagi sous molt baixos, economia submergida i també aquesta inestabilitat contractual que tenim. Mira, tenim la sort de ser una comarca que tenim els índexs d'atur més baixos de Catalunya. Per què? Perquè hem fet les coses durant molt de temps bastant ben fetes. Per què? Perquè hem potenciat i fomentat molt la formació professional, la formació ocupacional. És a dir, si una persona volem que es guanyi bé la vida, que tingui un bon espai a la societat, etc., l'hem de formar. I hem de la formar, i en aquests moments el que fan falta en aquesta societat són gent d'ofici, diguéssim, no? No fan falta llicenciats universitaris, que n'hi ha molts. Sí que fan falta gent d'ofici. Això és un error que ha fet el govern de la Generalitat durant molts anys. És a dir, que s'ha dedicat a muntar universitats molt potents,
però ha deixat abandonada la FP i, per tant, el que vol les empreses és formació professional, són operaris qualificats. No pot ser que, per exemple, hi ha una xifra que a vegades la dono, que és molt il·lustrativa, que la Universitat de Girona tingui 13.000 estudiants matriculats, 13.000, i molts estudiants d'aquí a Olot van estudiar a Barcelona, no estan a Girona, 13.000 estudiants matriculats a la Universitat de Girona, i d'estudiants d'FP entre grau mig i grau superior n'hi ha 7.000. Per tant, toquen dos enginyers per cada mecànic. No té sentit, ho hem fet malament, això. És a dir, havíem de potenciar molt més l'FP, més escoles d'FP, amb més qualitat, amb més maquinària moderna, perquè els alumnes han d'aprendre el que està realment a les empreses i, per tant, doncs, potenciar-la i que tingui prestigi. I llavors el que hem fet aquí, aquesta comarca, doncs això ho hem pogut fer més o menys, i per això doncs tenim uns índexs d'atur baixos, no? I hem pogut dignificar molt en aquestes persones. Jo m'emociono moltes vegades quan entro al taller de mecànica de l'institut i veig allò, gairebé, doncs, si hi ha 20 alumnes, 15 són de color, i estan allà integrats i parlen un català perfecte i estan allà aprenent uns oficis. Per tant, aquests nanos donem unes oportunitats molt bones i les empreses ho estan esperant, que és això. És a dir, una empresa perquè funcioni ha de tenir un bon empresari, evidentment, ha de tenir capital, però ha de tenir bons operaris. Si no té bons operaris, si no té un capital humà, un capital allò tècnic que treballi per l'empresa, l'empresa no pot funcionar, no? Per tant, aquí ho estem fent i jo penso que això està ben fet i el que hem de seguir és apostant fort per això. Aquí sí que les administracions, és veritat, hi han apostat totes, el Consell Comarcal, l'Ajuntament, diferents ajuntaments de la comarca hi han apostat, sobretot també han apostat molt les empreses perquè tinguéssim aquesta bona formació professional, però això, aquest model d'aquí, s'hauria de traslladar a tot Catalunya i no s'ha fet. I, per tant, el que hem de fer és això, és potenciar molt més la FP per donar més qualitat i per donar aquesta oportunitat a aquests joves que volen tenir un millor sou, una millor qualitat de vida, que puguin emancipar-se, perquè és un problema, han de viure tots amb els pares, perquè no tenen diners per llogar un pis o comprar un pis. I a més ara, que sembla que la Garda ja va l'altre dia, que poder, el Banc Central Europeu va dir que poder pujarien les hipoteques, per tant, tot això doncs, va en contra d'aquests joves que volen tirar endavant, no? Bueno, una mica és el tema que m'apassiona, que m'agrada. Sí, estic absolutament d'acord amb en Josep. De fet, sempre ja penso que aquests joves, sobretot joves, se'ls ha d'oferir habilitats, coneixement i també actitud. I l'actitud ha de partir de la gent que vol treballar i de la gent que busca treballadors. Per tant, estic absolutament a favor. Sí, perquè hi ha una cosa important que diu ella, que hem de també, a part d'ensenyar les tècniques del treball, de l'ofici, del mecànic, del que fa robòtica, del que fa doncs, és igual, de disseny de moda, o agricultura, o el que sigui, també hem de fomentar aquests hàbits, aquestes actituds del que en diguem la cultura del treball, no? Que la gent sigui responsable, que arribi puntual, que faci bé la feina, que tingui un bon entorn laboral, que treballi en equip, tot això s'ha de fomentar i és el que intentem també a les escoles de tirar això endavant. Va, doncs ho anirem seguint tant a nivell comarcal com general. Fem una pausa i tornem de seguida amb més temes que ens afecten i que comentarem des de la proximitat amb l'Imma Muñoz i en Josep Guix. Fins ara. Segona part de la tertúlia des d'aquí d'avui. Com sabeu, com cada dimarts, parlem de política i també d'altres qüestions relacionades amb el món municipal i comarcal. Avui amb l'Imma Muñoz i en Josep Guix seguim parlant d'altres temes d'interès. Restriccions. Aquesta setmana, de fet, cauen les poques que queden. La matinada de dijous obrirà l'oci nocturn i també el mateix dijous deixarà de ser obligatòria la mascareta a l'exterior. Ho han acordat, ahir ho van acordar el Ministeri de Sanitat i les Autonomies en aquesta comissió interterritorial i avui ho aprovarà, si tot va bé, el Consell de Ministres. Euskadi ha estat la comunitat, en aquest cas, més crítica amb aquesta mesura. Diu que la considera encara prematura que només sigui obligatòria la mascareta en llocs multitudinaris i espais tancats. De fet, Josep Vimà, ha passat un mes i mig, crec, de la reintroducció d'aquesta mesura que tant a nivell polític com sanitari es va dir que era cosmètica. Què en penseu?
Jo no crec que sigui cosmètica. Els dies previs de Nadal estàvem observant un increment absolutament desbordat dels contagis Omicron, per la variant Omicron, i crec que va ser una decisió encertada. Com també ara trobo que és una decisió encertada, veure que cada dia disminueixen de manera progressiva i no pas a poc, sinó al contrari, va molt de pressa la manera que baixen els nombres de contagiats. Trobo que la mesura és correcta fer-la ara. També respecto que Euskadi consideri que és prematura. Hem de ser prudents en llocs multitudinaris que puguis mantenir un metre i mig de distància bé, en llocs multitudinaris on no puguis mantenir un metre i mig de distància crec que per responsabilitat l'hauríem de continuar portant. És el moment? Jo penso que, a veure, quan un polític o quan una ministra pren una decisió d'aquesta importància, lògicament no la pren perquè ella es desperta al dematí i diu, va, hi ha un equip de professionals a darrere, molt, molt qualificats, que ja fa temps que estan estudiant, que estudien totes les variables, i per tant fan una proposta a la ministra en aquest cas, i la ministra doncs ho transmet, no? O s'aprova. Per tant, doncs, hi ha un equip de professionals a darrere, doncs, jo amb això no em dubto, vull dir, si aquests professionals que ho estudien, que hi entenen, que s'hi han passat moltes hores, diuen que en tot cas aquests moments ara és positiu això, doncs jo penso que ho hem de catar-ho i ja està, no cal allò, no ho podem entendre de tot nosaltres, només faltaria, no? Doncs cadascú ha de fer el que li toca. Jo penso que és positiu, sobretot també per l'oci nocturn, perquè què ens estem trobant? Doncs que la gent, si no té oci nocturn, doncs es munta les seves festes pel seu compte, i per tant allà sí que no hi ha control de cap tipus, i per això hem vist alguns dies als mitjans de comunicació, doncs s'ha trobat una festa il·legal a tal lloc, una festa doncs això és negatiu perquè sí que són fonts de contagi. Si l'oci nocturn està ben organitzat i està ben controlat, per tant, doncs millor que la gent doncs, tingui oci nocturn i pugui sortir. Per tant, ara en aquesta nova etapa de la pandèmia es posa la majoria de la confiança en la responsabilitat individual. Jo no sé si penseu que estem preparats ja per arribar a aquest punt, quan s'ha vist que la responsabilitat individual a vegades brilla per la seva absència quan hi ha oportunitat. No? Sí. Quan s'ha pogut anar a l'oci nocturn s'ha fet majoritàriament i malauradament sense mascareta, per exemple, en molts locals com hem vist als diaris que ara mencionava. Sí, de fet és objectiu, no? Es veuen les imatges i canten per elles soles. No? Sí, clar, ha de ser responsabilitat individual. També tenim un avantatge ara en aquest moment, que és que més d'un 80% de la població està amb té la vacuna, la pauta de vacunes complerta, i per tant el grau d'infecció és menor. Però el que diu una mica en Josep, no? Aquí hi ha una comissió d'experts, de gent experta, que decideix que aquest és el moment i després cadascú ha de ser responsable dels seus actes. Però és més fàcil controlar la gent dins de l'oci nocturn, perquè hi ha una discoteca o hi ha un bar que obre, hi ha uns vigilants, hi ha la gent que té el negoci, que s'hi juga el negoci, perquè si no es porta bé dintre li poden tancar el negoci, per tant que no, que la gent es munti festetes en pisos tancats o locals tancats, que allà no hi ha cap tipus de control. Per tant, jo prefereixo doncs, aquest, perquè és evident que la gent ha de sortir i ha de disfrutar també, no? Perquè la gent jove porta gairebé 2 anys sense poder fer activitats. Jo no sé que quan era jove sí que m'hagués passat això, com vegin reaccionant, no? Per tant, és important que també puguin sortir, que puguin fer les seves coses, que puguin fer la seva dinàmica social i, en tot cas, que estigui controlat dins uns espais controlats. Això em penso que és l'important. El tema de la mascareta exterior, segurament que veurem com va passar l'altra vegada, que molta gent la continuava portant. Per tant, sí. Jo penso que cada vegada la gent està més educada i més conscienciada i, per tant, sap el que vol i com es pot defensar. I, per tant, doncs, malgrat que potser no s'haurà de portar fora al carrer, a partir de dijous, molta gent la continuarà portant. O sigui, penseu que la mascareta ha canviat la forma de relacionar-nos, o que aviat es tornarem ja als hàbits, o que allò que hi ha gent que diu, de seguida que puguem ens la traurem? No és tant la mascareta, sinó el context de tot plegat. Ha estat la pandèmia que ha canviat la manera de relacionar-nos. Jo, que sóc petonera i que m'agrada tocar la gent i que m'agrada abraçar la gent, ara no ho faig. I no és per la mascareta, sinó que és per les mesures que ens han implantat arrel de la pandèmia. Sí, malauradament així ha estat.
Jo crec que també que la gent n'hem après i en tot cas doncs, això cadascú ja, ja té uns criteris molt clars de com ha d'actuar i com ha de fer les coses. Hi ha gent jove que potser dius ara, o algun de gran, que passen de tot, però en general jo penso que sí que la gent ho té bastant clar i a més, bueno, pensa que hi ha gent que no surt de casa encara, vull dir que hi ha gent que està molt espantada i que i fa té unes qüestions molt delimitades perquè té por i bueno, en tot cas doncs, això, penso que la gent ho té molt clar i en sortirem, suposo. Doncs confiem que n'aprenguem també a fer-ho, a conviure amb aquesta nova normalitat, ara que la pandèmia ens ho permet de moment. Anem a l'últim tema d'avui, el tema comarcal que hem escollit tenint en compte que les dades de l'atur han tornat a baixar aquest mes de gener a la Garrotxa, però que Càritas de la comarca alerta que es manté la pobresa cronificada. I, atenció, segons llegíem, escoltàvem els seus representants ahir a Radiolot, no tothom tornarà a la normalitat. Penseu que ara que precisament tornem a la normalitat és quan es començarà a veure qui queda enrere? Les seqüeles de la pandèmia seran greus. De fet, les dades són molt preocupants. Les dades ja del 2021, no tinc encara les dades del 2022, del gener del 2022, però sí les del desembre del 2021 eren esfereïdores. No? Tinc aquí les dades, un 26,3% de la població catalana està en risc de pobresa o d'exclusió. Això representa una de cada quatre persones del país. Per tant, les dades són molt preocupants. Costarà refer-nos? Sí, perquè les empreses també els està costant refer-se. Algunes, no totes, n'hi ha algunes que també han treballat moltíssim durant la pandèmia, però l'impacte de la Covid ha afectat a tothom i ara en sortiran les conseqüències. Mm-hmm. Penseu que s'està fent una bona feina per detectar totes aquestes persones, aquesta pobresa cronificada, des dels serveis socials de la comarca en primer lloc o encara hi ha gent a qui no s'arriba? Bueno, penso que parlem de la comarca de la Garrotxa en aquests moments. Jo penso que en la comarca de la Garrotxa tenim uns bons serveis comarcals que estan treballant per aquests temes de pobresa. Hi ha molt de voluntariat, evidentment, per la base de fa un moment de Càritas, però també hi ha Creu Roja i altres entitats que estan treballant fermament per ajudar les persones. I sobretot tenim una dinàmica econòmica important i això també hi fa molt, que és dir, hi ha empreses que tiren endavant, que malgrat doncs, la pandèmia han tirat endavant i que doncs, això fa doncs, que bueno, el que és important perquè una persona no hi hagi pobresa és que pugui treballar. I com dèiem abans, doncs, som de les comarques de catalanes amb menys atur i això és el que és important i el que hem de tirar endavant. No, no tant donar l'almoina, diguéssim, sinó donar la canya i que la gent aprengui un ofici, com deia abans, la formació professional, la formació ocupacional, aprendre i poder treballar en una empresa, que això és molt important. Imma, sobretot és una qüestió dels diners que s'hi poden dedicar des de l'administració o hi ha altres arestes que ens fan que aquesta pobresa es cronifiqui? Hi ha segurament altres arestes. Les prestacions de garantia d'ingressos estan lluny de complir els objectius. Recordeu que hi ha la renda garantida de la ciutadania i hi ha l'ingrés mínim vital, un més a nivell autònom, l'altre més a nivell estatal. Costa arribar a que tothom ho tingui, bàsicament perquè tan sols la burocràcia, la bretxa, per arribar a omplir tota la burocràcia és complicada. I és cert, a vegades les dades macroeconòmiques es recuperen, però les socials no s'acaben de recuperar. Pel que dèiem una mica amb el tema que abans hem tractat. No? Probablement hi ha diferents factors que poden ser la precarietat laboral, la manca d'estabilitat en el treball. És veritat que tenim unes dades molt bones a la comarca, però a vegades l'estabilitat de les pròpies persones no és bona. No? I tenen a vegades contractes petits, a vegades estan contractats, a vegades no estan contractats i el salari mínim que també dèiem abans que és baix a vegades per mantenir tota una família. Sí. Jo penso que també hi ha un element que a vegades vam parlar molt a la Casa Gran, a la Casa de la Vila, que és la manca d'habitatge, la manca de vivenda. És a dir, que hi ha gent que viu aquí, sí que és un problema i és difícil accedir-hi perquè ens falta vivenda de lloguer, vivenda de compra no poden accedir, moltes famílies no poden accedir-hi perquè no tenen prou recursos per pagar
doncs, aquell percentatge, doncs, que has de pagar entre impostos i entre el que no et dona la hipoteca, no? Aquest 20%, diguéssim, que no et dona la hipoteca. I per tant, doncs, ja, això ens passa amb gent jove, amb famílies treballadores, amb famílies que han vingut de fora, etcètera, etcètera, ens passa que no poden accedir a la vivenda. I per tant, tampoc tenim un paquet de vivendes de lloguer en aquests moments, que això ens fa, doncs, que la gent sí que necessiti, en aquest sentit, té una necessitat important per la ciutat. I això moltes vegades ho han reclamat, doncs, a l'Ajuntament, que s'hauria de fer més vivenda social, que s'haurien d'enderrocar parts del barri vell i fer vivenda social allà, etcètera, etcètera. Per tant, nosaltres com a socialistes això ho tindríem, seria el primer punt que tindríem a sobre la taula, perquè penso que la ciutat, això sí, que ciutat i comarca ho hem de solucionar. Sí, sí, de fet és un problema de ciutat, però també és un problema de país, eh? El tema de l'habitatge és un problema de país, que s'han de fer polítiques d'habitatge des de dalt de tot i s'han de canviar moltes coses, sí, estic d'acord. També comentar que a vegades treballem amb la contenció i no es treballa tant en la transformació de fons. Eh? També és cert que aquí hi ha molt de camí per recórrer. Només una dada us volia donar. Durant la pandèmia es va posar de manifest la manca d'alimentació, sobretot infantil. Recordeu que es van tancar moltes escoles i que molts nens i nenes mengen gràcies als menjadors escolars. I aquí es va posar sobre la taula una evidència de que hi havia moltíssima manca d'aliment i que hi havia moltíssimes famílies amb pobresa i alimentària i amb risc d'exclusió. Per això es van fer aquelles targetes. Es van fer les targetes moneders, la Generalitat va aportar diners, déu-n'hi-do, 211.000 euros, gairebé 212.000 euros. Hem atès a 294 famílies, estic parlant d'Olot, sí, sí. Amb targetes moneders per alimentació. Sí, potser més que també no tenir el menjar, perquè sí que hi ha el banc dels aliments, etcètera, etcètera, potser l'escola el que fa és donar un menjar equilibrat, una dieta equilibrada, que és molt important per compensar potser els desequilibris que després les famílies tenen, no? I per tant, aquest àpat del migdia de l'escola és importantíssim. Per això. Un altre element que també l'heu apuntat dins d'aquesta pobresa, l'escletxa digital, una altra forma de pobresa que ha posat més en evidència que mai la pandèmia. Des de l'administració s'han fet passos. Què més es pot fer ara que s'ha parat el cop i segurament s'han posat facilitats, doncs, a infants, per exemple, que no tenien ordinador o que no tenien connexió a casa seva, però encara hi ha aspectes com, per exemple, l'atenció a la gent gran, doncs, que darrerament està sent notícia i que necessiten i demanen que hi hagin accions. Sí. No? Pels infants, la veritat és que al principi de la pandèmia va anar molt bé, que varen arribar moltíssims ordinadors, es va col·locar la fibra òptica perquè arribés a gairebé tots els domicilis de la ciutat, i per la gent gran també s'estan fent activitats. Creu Roja està fent uns cursos per millorar les habilitats de la gent gran amb la tecnologia. Vàrem fer una moció pels bancs, pel tema dels caixers i pel tema del tracte, sobretot del no tracte, diguéssim, i sí, és un tema. Pel tema de l'ingrés mínim vital també vàrem posar una persona que ajudés a fer tots els tràmits burocràtics, perquè si no, no arriba. I tot i així, l'ingrés mínim vital està costant moltíssim que arribi a les persones necessitades, i per tant sí, s'estan fent actuacions per reduir aquesta bretxa. Sí, és evident, el que és l'aspecte, doncs, educatiu, el que eren escoles de primària i secundària, sí que es va fer un esforç important. Molts nanos que no tenien se'ls va cedir prestació, doncs, un portàtil, que el tenen, i alguns quan acaben els estudis el tornen, evidentment l'han de tornar, i també va fer un esforç important en el sentit de posar, doncs, a casa, doncs, que tinguessin xarxa per poder-se connectar, no? Perquè fèiem les classes des de casa, per tant, doncs, això es va poder fer i es va fer ben fet. I amb la gent gran jo em consta que també anem fent activitats per anar solucionant aquests problemes. Molt bé, doncs ho deixarem aquí avui a la tertúlia de proximitat des d'aquí. Agraïm a l'Imma Muñoz i en Josep Guix de Junts per Cat Olot i el PSC que ens hagin volgut acompanyar avui. A vostès, gràcies també per la confiança i fins demà al migdia a 3:15. Els esperem per fer tertúlia des d'aquí. Que vagi bé, adéu-siau.